benvinguts un any més en esta ocasió la 26 edició de la Mitja Marató de Canals i ante tot saludar-los en primer lloc a la Corporació Municipal, a grups polítics, associacions deportives, amics, socios, simpatitzants i com sempre em dice una salutació molt especial para les festeres de Gràcia Jessica Lluc Soriano i la festera infantil Marina Nadal Cuquerella, al que es demana per favor un aplaudiment molt carinyós. També agrair la presència de mitjans de comunicació i ja vaig a presentar-vos la taula que va parlamentar. Està el secretari del grup, Ricardo Gil, el president del circuit de carreres populars de la Costera i la Canal, el senyor Blai Albarracín, que al mateix temps és el regidor d'Esports del Genovès. Està el regidor d'Esports de Canals, el senyor Francisco López, el president del grup d'atletisme de Canals, Antonio Úbeda, i, com no, president de la mateixa taula, el senyor alcalde Ricardo García. M'agradaria fer-los ara una presentació de que, encara que portem 26 anys, ja hem aconseguit gent nova, sàpia nova per al club. I com avui és la primera vegada que estan, m'agradaria anomenar-los per almenys per que quede constància. Aquestes persones són Sílvia, Susana, Andrea, Llorenç, Ignacio, Gerardo i Pablo. Moltes gràcies i benvinguts. I ja, sense més preàmbuls, vam donar la paraula en primer lloc a Ricardo Gil, secretari del Club d'Atletisme Canals. Molt bé, molt bon vespre a tots. Gràcies per l'assistència en aquesta presentació de la mitja marató. Jo l'únic que tinc que parlar és com va un poc el que és la inscripció, quina participació s'espera i un poquitiu parlar també del que és el ramiller de gent que va estar ahí davant en la carrera. A hores d'ara, encara no està tancada la participació, estiguem ja proper de 700 atletes inscrits que han confirmat la participació. Se suposa que estarà entre 700 i 750. No arriba l'any passat, però la veritat és que és una molt bona participació. Entre elles cal destacar el guanyador de l'any passat ha confirmat la seva assistència, el Hassan Auchar, es corre per al Càrnica Serrano. És un marroquí que té la mitja marató en un temps de 1 hora 4, està entre 1 hora 3 i 1 hora 4, la veritat és que és molt bon temps. I en dones ha confirmat la seva participació Wayifa Benali, és una marroquí també que corre per al Club Maratón Cartagena, ella és de Cartagena, té la mitja marató enguany en 1 hora 15, que també és una molt bona marca. I com no, tinguem també confirmat la participació d'Andrés Micó, un gran amic del Club d'Atletisme Canals, molt conegut en les comarques de la Costera, la Canal, perquè fa moltes carreres per ací, i això farà que tinguem una bona carrera. Per a postre mos han dit, el temps confirma que farà una bona vesprà i esperem que tinguem un bon dia i una bona participació. I res més, jo no tinc que dir, ja passo la paraula als meus companys d'ací de la taula, que ells diran un poquitiu més i ampliaran més el que jo he dit. Seguidament de la paraula al senyor Blai Albarracín, president del circuit de la Costera i la Canal. Hola, molt bona vesprà. En primer lloc, donar les gràcies al Club d'Atletisme Canals per haver convidat el president, en aquest cas, del circuit a lo que és la presentació d'aquesta mitja marató. La veritat que, com bé sabreu, el circuit de carreres populars de la Costera i la Canal és la quarta edició, va començar al mes de febrer en la mitja marató de Xàtiva. És la primera vegada que en aquest circuit tenim dos mitges marató, com són les de Xàtiva i la de Canals, i la veritat que això dona a entendre un poquet el que és el circuit de carreres. La veritat que ha anat donant passos endavant any rere any. Enguany, com he dit abans, és la quarta edició. Enguany tenim ja 23 carreres dins el que és el circuit de carreres de la Costera i la Canal. Per a que tingueu en compte, ha sigut la primera comarca, la que és la Costera, en fer un circuit
de carreres populars per a que tots els atletes populars, és que de veritat també viuen l'atletisme i potser no tenen la sort de fer els temps que fan els semiprofessionals o la gent que es dedica un poc més a això, tinguen un circuit on poder competir pràcticament al llarg de 6-7 mesos i poder veure els amics i poder visitar els pobles de la teva comarca. La veritat que és un motiu d'orgull per lo que és el circuit que 2 mitges maratons formen part ja del mateix, que és un motiu d'orgull que, en aquest cas per als canalins, que 2 carreres de canals participen en el circuit, és l'únic poble que té 2 carreres, la mitja marató, que és este dissabte, i més endavant tindrà també la carrera popular, i la veritat és que jo com a president del circuit només tinc que donar-vos l'enhorabona per l'organització, que siguin 26 les edicions que estem ja veient passar, vol dir que això és una cosa consolidada i que té una importància que, aunque ara potser no tinga la importància internacional o nacional millor que tenia antes, el mateix, jo crec que l'important és la veritat, que la gent que li agrada el deport, la gent que li agrada l'atletisme, vindrà a disfrutar el dissabte dels carrers d'este poble i a veritat disfrutar del seu deport. Enhorabona per lo que s'ha aconseguit, enhorabona al Club d'Atletisme, i pense que, res, com dia abans, parlant en Ricardo, el dia 16 a córrer i el dia 17 a preparar l'any que ve la carrera. Moltes gràcies. Seguidamente la palabra al regidor del Parque de Canals, Francisco López. Buenas tardes a todos. Yo quería dar la enhorabuena al Club Atletisme Canals, anticiparme ya a la prueba porque desde el ayuntamiento, desde casi todos los ayuntamientos de la comarca, confiamos muchísimo en el Club Atletismo Canals y sabemos que la prueba ya de antemano va a ser un éxito de participación, va a ser un éxito de organización, va a salir todo redondo. Hace un par de años nos decían, hacemos la número 25 y ya no hacemos más. Bueno, ya es la 26 y van a hacer la 27, la 28, hasta la 50 vamos a verlos aquí. Enhorabuena por el éxito que va a tener, que sabemos todos que va a tener, confiamos con vosotros y nada, a disfrutarla. A continuación, el nostre president va a oferir a las terceres de Gràcia una camiseta conmemorativa, una insignia del club y un remei de fons. Después de 26 años, si hi ha alguna persona que visca més intensament esta prova i tinga més empeño que ningú, no l'altre que el nostre president. Té la paraula en reconeguda, president del Club d'Atletisme Canals. Bona vesprada i gràcies per haver vingut. Ha tingut un any, esta 26 mitja marató, prou difícil. Ja fa 3 o 4 anys que la tinguem prou difícil, però enguany ha sigut terrible. Però l'han aconseguit. Gràcies a la corporació municipal, les cases comercials, que m'han ajudat en el que han pogut, prou menys que antes, però ho han aconseguit. Nosaltres teníem 2 opcions, eixir-nos de la nacional o no fer ni la bolsa del corredor. I m'ho hem eixit de la nacional, perquè no es podia suportar, com està la situació no es podia suportar. I hem fet la bolsa del corredor perquè antes tot el que replegàvem tot era de pagues, avui s'ha de pagar. Algunes coses són de pagues, però no totes. Entonces han decidit anar-nos de la nacional perquè és un gasto molt gran, tinguem el circuit homologat, però cada 4 anys venen i ens tornen a homologar. I diguem, està igual, no canvia res, però si per ploure se n'entra, venen a homologar l'altra vegada, però ens costa els diners. I això que m'ho hem eixit. Vull donar gràcies a la corporació municipal que ens han apoyat de tot el possible. Han passat 4 anys en aquesta corporació, bons, la veritat, els 26 anys de l'Ajuntament estem més que contents. En tots s'han portat bé, massa bé.
i esperem que l'any que ve, que ja canvia la cosa, que es porten igual. Bé, el dia, ja sabeu que enguany no n'hi ha diners, en tots els corredors negrets no n'han fixat a cap. El que ve és voluntari, s'ha de pagar el viatge i si guanya s'emportarà els diners i si no guanya s'anirà a casa. Però jo penso que tinguem bona carrera. Bona carrera. S'han presentat el que ha dit Ricardo, però hi ha 2 mores més que no sé els noms, perquè són molt difícils, que pot ser que es facin la faena de l'any passat i tot això, tots els morets. I així és, esperar el dia 16, que passa un dia menys calorós que avui, això és el més esperat que es faci jo. Jo no sé per què em fan parlar, jo estaria ahir millor que sí, però s'empenyen que vinga així i així estic jo. Però moltes gràcies per haver vingut i fins el dissabte a veure si tinguem bona carrera. I ja per finalitzar, té la paraula el senyor alcalde de Canals, Ricardo. I al club de fans que tingueu ahir, el senyor president, pues dir-vos que de parlar després del president és molt difícil parlar, encara que ell diu que no estava a parlar. Però bueno, primerament, donar les gràcies a aquesta presentació, que me deixeu dir unes paraules, en agraïment també a la Festera de Gràcia Major, a la Festera de Gràcia Infantil, al concejal que avui així ens acompanya de Deport, també gràcies per haver preparat tot això, encara que sé que la col·laboració sempre gratuïta i sempre present d'este club d'atletisme que en estos, com deia el seu president, en estos 4 anys que portem així en l'alcaldia, jo he pogut aconseguir allò que més aporta el deport, que és l'amistat, la col·laboració. És de veres que vosaltres sigueu un exemple d'un club o una associació deportiva. I així no ho heu transmitit. Avui tinguem així a Blai, que és el consellal de deport de l'Ajuntament de Genovés, que jo crec que vosaltres heu sigut instructors per a les carreres. També tinguem el consellal de la Llosa de Deport, que és David, i venen dels pobles a aprendre com funcioneu vosaltres, com funciona el Club d'Atletisme Canals. Jo crec que això és una cosa important per al nostre poble, poder exportar a tots els pobles el bé que ho fem així en el nostre poble. Per tant, jo, donant-vos l'enhorabona una vegada més, encara que el president sempre diu que vol anar-se'n i que vol gent jove, que ens col·labora, jo, mentre siguem alcalde i té que estar així, com dia el consellal, jo crec que ne faràs 10 més, per lo menos. Tu ja no corres, però marcaràs la ratlla que t'agrada molt. La ratlla sí que t'agrada. La ratlla sí. Bueno, com dic, gràcies també als consellers per estar així presents en la presentació i a tot el públic avui present. Desitjar-vos que la visqueu a gust, que passeu una bona 26 marató i que siga el més gratificant per a tots els ciutadans de Canals. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per haver vingut, gràcies per estar amb nosaltres, gràcies per estar ahí, que vostès són els que ens donen la força. I ara una picadeta a disfrutar tot i hasta el dissabte.